música, la gastronomía y el reconocimiento de las grandes festas internacionales. Y gracias por descontar a la Escuela de Hostalería de Castelló Costa Sahar y al Conservatorio Superior de Música Salvador Seguí. No se trata de simples premios, sino de rebre una beca para ampliar estudios o realizar, o al menos acostar, esta ilusión profesional la cual els ha animat a esforçar-se acadèmicament per a possibilitar i ajudar a fer realitat un somni. La segura i beca de la Fundació Moros d'Alqueria de 3.000 euros, el guanyador és Víctor Ramírez Rubio. Per al Premi de Música i Beca de la Fundació Moros d'Alqueria de 3.000 euros, el guanyador és Diego Parra Borja. I acabem amb el nostre premi més assenyalat perquè no de vegades porta el nom de ciutat de Castelló. Una festa declarada, igual que les nostres, d'interès turístic internacional, per entre altres coses la peculiaritat d'utilitzar la mar com a escenari. Una celebració que commemora una de les incursions barbarisques de les tropes de Solimán el Magnífic per la Mediterrània del segle XVI. I és el seu acte central, el desembarcament moro, el que rememora els fets ocorreguts l'any 1538, quan la patrona de la ciutat, Santa Marta, va ajudar els seus defensors amb un temporal perquè aquesta no fora arrasada i saquejada pels de Solimán. Que el Premi Cultura i Festes Ciutat de Castelló del 2022 és per al desembarcament de la Vila Joiosa. Us convida que ens acompanyeu a la gala de lliurament dels premis que tindrà lloc el proper 18 de març a les 10:30 al Teatre Principal de Castelló. Una institució, jo dic una institució com Moros d'Alqueria, doni i reconegui el talent a gent jove que tot un futur per davant que portarà el nom de Castelló i de la província de Castelló per tot el món. Avui en dia ningú se planteja les festes de Castelló sense els Moros d'Alqueria. A gaudir de les festes, després de 2 anys en què la ciutat de Castelló ha sigut molt, molt, molt responsable, i a gaudir de la festa amb responsabilitat.